ordinària de l'Ajuntament de... Una cosa, com és que no hi ha lectura i aprovació? Com és que no hi ha lectura i aprovació de l'acte? Demanis la paraula i que la donem. No s'ha pogut acabar i la portarem al proper plenari. Donem per obert la sessió ordinària i el primer punt de l'ordre del dia és la presa de possessió del nou regidor de la corporació. L'Ajuntament en ple de data 11 de maig de 2021 va acordar la presa de coneixement de la junta voluntària de la senyora Felicita Vallès Rivera, regidora del grup municipal Compromís. L'Ajuntament va sol·licitar a la Junta Electoral General que s'enviara les credencials del senyor Pedro Fiscal San Lorenzo per estar inclòs en la llista de candidats pel grup municipal Compromís, prèvia renúncia anticipada de la senyora Regina Moreno. El senyor Pedro Fiscal ha complit íntegrament amb les obligacions establertes en la llei orgànica del règim electoral general i la llei reguladora de bases del règim local, en concret amb l'obligació de declarar sobre les causes de possibles incompatibilitats i sobre qualsevol activitat que li proporcione o li pugui proporcionar ingressos econòmics, juntament amb una declaració dels seus béns patrimonials. Prèvia pactada i prèvia jurament o promesa del càrrec. Perquè així ho marca la llei, podem deixar complir fidelment les obligacions del càrrec amb lleialtat al rei, de guardar i pregolar la Constitució i el nostre Estatut d'autonomia com a normes fonamentals de l'Estat i de la nostra comunitat autònoma. Igualment, també promet treballar pels drets socials, els servicis públics, el valencià i la participació dels nostres veïns i veïns. Si algú vol prendre la paraula. Benvingut. Gràcies. I tots els encerts possibles. Ja estem. Benvingut i personalment estic molt feliç i molt contenta de poder tornar a treballar amb tu i que tornis a treballar per nosaltres i amb nosaltres. Igualment. Molt content. Intentaré per ajudar-nos. Passem al segon punt de l'ordre del dia, és l'expedient de modificació de crèdits. Este punt està dictaminat per la Comissió Informativa de Comptes de data 6 de juliol de 2021. La modificació de crèdit consta de diverses partides, una de remonte UVA per a poder utilitzar l'operari, el de la persiana del centre mèdic, el de l'aire condicionat de la nau polivalent i el de la part pròpia per a poder fer front a les millores d'accessibilitat de l'edifici antic, edifici de la sindicat, i en total ascendeixen a 38.000 euros. Si hi ha alguna qüestió que... Bueno, jo us podria comentar un parell de cosetes, i és que nosaltres hem estat revisant la documentació que ens vau fer arribar de cara al plenari i ens hem donat compte de que el que és l'edicte d'aprovació definitiu del pressupost en el boletí oficial de la província, el pressupost no està correctament publicat. N'hi ha diversos errors, per exemple, on s'especifiquen tots els capítols dels ingressos, les quanties no coincideix ninguna excepte la total en les quanties que hi ha publicades en la web de transparència en el pressupost complet. També hem pogut observar que quan es fa referència a la plantilla de personal es fa referència a la de l'exercici passat,
de 2020, i quan es parla de la relació de llocs de treball, igualment es fa referència a la de l'exercici passat del 2020. Entonces, pues creiem que s'hauria de rectificar això, s'hauria de preparar de nou i s'hauria de tornar a publicar en el butlletí oficial, per tant, pues una modificació de crèdits sobre uns pressupostos que no són els correctes, els oficialment aprovats, pues creiem que no és molt correcte. En qualsevol cas, estem tractant una modificació de crèdit i no el pressupost que ha tingut el seu període d'exposició pública per poder presentar al·legació o poder subsanar qualsevol qüestió. I ho mirarem el que vostè comenta, si en pres nota, ho mirarem. Sí, puc començar-ho? Sí. Breument. Sí, ja sé que ara mateix estem tractant una modificació de crèdit, però estem tractant una modificació de crèdit d'estos pressupostos. Per això fa referència a l'estat de comunicació. I li contestem que ho mirarem i que alguna qüestió més? Bueno, nosaltres el que volíem deixar clar és que és una expropiació sobre el 50% del terreny, l'altre 50% ja és propietat de l'Ajuntament. Això és el tercer punt de l'ordre del dia. Estem en la modificació de crèdits. Perdó. En la modificació de crèdits també s'havien fixat que hi havia algunes irregularitats, com per exemple el tema de la signatura de la secretària anterior a la signatura de l'alcaldia, demanant l'informe del secretari. Es prepara l'expedient i després es fa per la següent tràmita. Ja que l'alcalde és el que demana l'informe, hauria de signar abans que el secretari passar l'informe. Passem a votació. Vots a favor de la modificació de crèdit? Vots en contra? Passem al segon punt de l'ordre del dia, que és expedient d'explotació forçosa i declaració de necessitat d'ocupació dels terrenys de l'Escoleta. Si vols... Els punts que es porten a plenari són estimar necessària la realització de la construcció de l'escola infantil conforme al projecte tècnic, considerant implícita la declaració d'utilitat pública de les obres tenint contemplades a l'efecte de la seva expropiació de conformitat amb els articles 94 del text refós de les disposicions legals vigents en matèria de règim local i 10 de la llei d'expropiació forçosa de 16 de desembre de 1954. Aprovar la relació concreta individualitzada i valorada dels béns a ocupar necessàriament per a l'execució de l'obra i que s'expressen al final d'aquesta cosa.
i procedirà a la publicació d'aquest acord en la forma en virtut de l'article 18 de la Llei d'Expropiació Forçosa, obrint informació pública durant un termini de 15 dies en el butlletí oficial de la província i en dels diaris de major circulació de la província, amb notificació personal als interessats perquè els titulars de béns i drets afectats per l'expropiació puguen aportar per escrit quantes dades permeten la rectificació de possibles errors que s'estimen en la relació publicada o oposar-se a l'ocupació o disposició dels béns i drets per motius de forma o fons que han de fonamentar motivadament. Així mateix, estarà a disposició dels interessats en la seu electrònica d'aquest Ajuntament. Si hi ha alguna cosa. Jo voldria comentar alguns dubtes, a veure si es poden aclarir. De primeres, em crida un poc l'atenció que en la proposta de Calia, en la documentació que ens ha arribat del plenari, la valoració de la finca són 39.231 euros i 68 cèntims, però en l'informe del tècnic, que s'ha consultat també, del tècnic extern, la valoració és de 23.914 en 64. Entonces, m'agradaria... No he aconseguit trobar el per què d'aquesta diferència de preu, no sé si és que l'any passat jo per alto o si és que hi ha algun motiu en concret. Després, tinc un parell de dubtes més. Preferís que li faci seguits i després es contesta tots o anem fent d'intercanvi? Si vol, com que és un expedient que ha preparat l'assessorament jurídic, jo prenc nota i no vaig a errar en cap concepte. Prenc nota de les preguntes i només podem que les passarem per escrit. Vale, continuem entonces. Perquè un segon que prenc nota i en seguida... Vale, després, al final també de l'informe del tècnic extern, posa així que es valora los daños ocasionados por la ocupación entre el 2015 y el 2020. Això està assignat a 30 de desembre de 2020, però ara mateix estem ja a la meitat de juliol de 2021. Entonces, el que fa a l'ocupació d'estos mesos següents s'ha tingut en compte en este preu que ens han passat en l'acord, no s'ha tingut, s'hauria de tornar a valorar, no em queda molt clar això tampoc. I després l'últim punto que volia comentar-li és que jo en la documentació he trobat en falta un informe des de secretaria dient que l'Ajuntament de la mateixa té la liquidesa necessària dels diners disponibles per a portar a terme ja aquesta expropiació. L'informe té està a data de quan es va iniciar, que va ser en novembre d'aquest any passat, i si no vaig errat, no sé fins a quin punt hi havia contemplat una partida per a acabar de pagar el cost del sòl de l'escoleta. En qualsevol cas, això és independent perquè estem complint el procediment que ens marca d'iniciar la necessitat i posterior expropiació, declarar la necessitat i posterior expropiació del bé. Estem seguint el procediment que marca els nostres assessors jurídics. Personalment, jo tenia entès que no podem iniciar un expedient d'expropiació i declaració de necessitat sense tenir un informe en una taula en què diga que ara mateix disposem d'aixòs diners, d'aquest líquid per dur avant d'aquesta expropiació. No sé. Doncs estem seguint el que ens indiquen els nostres assessors jurídics.
qüestió. No, lo que había comentado en el punto anterior, el tema de que es sobre el 50% del terreny ocupat. Aquesta qüestió és, em sap mal repetir-me, però és una qüestió que caldrà aclarir també i el procediment s'inicia així perquè així ho diu els nostres assessors i la situació de la resta del 50% ho determinarem a posteriori i veurem en quina situació està l'altre 50%. Segons les responses són de l'Ajuntament, el 50% ho veurem. Nosaltres estem seguint el procediment tal qual ho marquen els advocats. Alguna altra qüestió? Un comentari tant per als regidors de l'oposició com per al grup de no adscrits. Este tema es va tractar en la Comissió Informativa de Comptes. Si ni les Fundes ni els altres van manifestar cap comentari, no hi ha cap problema, se poden fer els comentaris ara, però si la pròxima vegada plantegen aquests dubtes en la comissió, podem intentar adelantar o comentar-li als assessors o als tècnics els dubtes per intentar adelantar-lo per al plenari, només per qüestió. No hi ha cap problema en fer els comentaris ara, evidentment, però que igual si en la comissió de comptes, en lloc de no haver dit res com va ser el cas, comenten els dubtes, crec que seria més profitós per a totes i per a tots si podríem adelantar un poc més, només per tindre-ho en compte en properes ocasions. Gràcies. Passem a la votació. Vots a favor de l'expropiació forçosa i declaració de necessitat d'ocupació dels terrenys. Vots en contra? Abstencions? Passem al segon punt de l'ordre del dia. És donar compte del compliment de les obligacions trimestrals del Ministeri. Sí, ja està dictaminat per la comissió del dia 7 de juliol de 2021. Si hi ha alguna qüestió. A veure, sí, ens crida un poc l'atenció que el període mitjà de pagament sigui de 55 dies. Com és? Perquè el trimestre de l'any passat igual, el mateix trimestre en 24. És doble per algun motiu. Disculpa, hi ha hagut un canvi de secretaria i hi ha hagut una descompensació que a dia d'avui està corregida i els comptes, per exemple, del segon trimestre estan en el mateix, estan al lloc. I l'estat d'execució del pressupost i del pla de l'ús, com estan les dades de despesa? El pas de la documentació és el servei de comptabilitat i mantenades. Podeu parlar una mica d'esport, per favor, és que no sé si ho Tenim una empresa que s'encarregarà de la comptabilitat i és la que ens prepara els documents que presentem al Ministeri. I és el que m'ha És que segons una ordre s'estableix l'obligatorietat de presentar aquestes tres. És igual que està presentat, ja s'ho tenia.
moció. Passem al segon punt de l'ordre del dia, la moció del C60. Sí, és la moció institucional sobre el rebut que presentem, la moció institucional sobre el rebut a l'ampliació de la C60. Si voleu, passem directament als acords següents, però no llegir tota la part prèvia. El que es demana de la moció és els punts, primer, que el ple exposi el seu rebuig a la prolongació de la C60 al seu pas pels termes municipals de Palma de Gandia, Potries, Beniflà, Beniarjó, la Font d'en Carròs, Rafelcofer, Almoines, el Reguard i Gandia. I es permeta el dir rebuig al projecte referit a la Conselleria de Política Territorial, Obres Públiques i Mobilitat i al seu màxim responsable, Alcalde Espanya García. Punt 2. Exigir la paralització del procediment administratiu referit a l'ampliació de la C60 i la creació immediata d'una comissió per establir un diàleg multilateral amb representació de tots els ajuntaments de la comarca de la Safor, actors socials implicats o afectats i la Conselleria competent. Punt 3. Que l'equip de govern es comprometa a presentar les al·legacions corresponents dins de la fase d'informació pública de la connexió de la TV60 con la Nacional 332, tramo Palma de Gandia a Gandia. Punt 4. Acordar les accions de protesta i assessorament amb els afectats, associacions de municipis, etc. I punt 5. Traslladar aquesta moció a la Generalitat, Corts Valencianes, Diputació, Senat i Mancomunitat de Municipis de la Safor. Jo una pregunta, qui presenta la moció? La presentada la plataforma, registre d'entrada i l'enportada al plenari. La presenta Compromís? Sí. No, jo només volia comentar un parell de punts. La Federació d'Associacions d'Empresaris, Comissions Obreres i UGT de la Safor han fet una declaració conjunta on estan a favor d'aquesta autovia de la C60. Voldria donar les raons, les 4 principals raons que donen ells, no m'hi estendrem tampoc, i després ja... Les raons és que és una infraestructura necessària i imprescindible encaminada a vertebrar la xarxa viària de la Safor i aportar un valor logístic extraordinari. Connectarà amb l'accés sud al port de Gandia i millorarà la seguretat vial i connexió de la Safor amb altres comarques, com són les comarques centrals. És una infraestructura sostenible i resilient, enfocada a promoure la industrialització sostenible i a fomentar la innovació d'acord amb els criteris de l'objectiu 9 dels Objectius de Desenvolupament Sostenible de la ONU. La CV60 beneficia a les ciutats, a les empreses, als ciutadans i al transport de mercaderies. Permet tots els tipus i mitjans de mobilitat, afavoreix el teixit industrial i el transport de persones, afavorint el comerç i el turisme. Els fons de Next Generation de la Unió Europea són una oportunitat per a la Safor que permetran abordar infraestructures com el tren Gandia d'Enya i l'autovia CV60. La nostra comarca no pot continuar deixant passar oportunitats si vol avançar cap al futur i crear oportunitats per als joves. Des del nostre partit creiem que és un projecte que porta en marxa des de 1995. Va estar votat favorablement en 2003 per tots els grups polítics i pensem que després de tants anys està havent el projecte en marxa en al·legacions, ara que s'ha presentat el projecte definitiu, ens pareix que tenim un poquet a rebufo aquesta moció. Bé, començant per la part final que ha dit vostè, el primer projecte de l'autovia no era el que s'ha presentat ara. En 2003, aquest grup municipal no estava representat en aquest ajuntament, però a més, el projecte anava directament de la rotonda de Beniflà a buscar Oliva. Ara el que fa és que gira cap a Gandia, ocupant una immensa part més del que anava a ocupar si havia entrat directament cap a Oliva. El projecte no és el mateix, el que es votava en 2003 no és el que està presentant-se a dia d'avui per a portar-se a cap.
respecte al comunicat de FAES, comissions obreres i UGT, estem d'acord en moltes coses que es diuen així. Estem d'acord que és una infraestructura necessària, en que facilita la connexió de les afueres comarques centrals. De fet, la connexió de les afueres comarques centrals ja està perquè l'autovia baixa de la Vall d'Albaida i acaba en la rotonda de Palma. Que beneficia als ciutadans, les empreses i altres poden mercaderies? Cert, també. I que les subvencions que puguin vendre del fons Next Generation pot ajudar a això? També correcte. El problema és per què no s'utilitzen les xarxes que ja n'hi ha per a fer aquesta autovia i es fa una autovia completament de nova planta arrasant més de 600.000 metres quadrats sense tenir en compte els veïns que viuen en el que s'anomena l'Horta de les Afores, l'Horta dels Sàrtics. Perquè si ens plantegem com es va fer així, per exemple, aproximadament des de la venda de la rotonda de Palma es va fer el més aproximat possible a la xarxa que ja hi havia, a la carretera comarcal que es deia en aquell moment 320. Ara, en lloc de pegar-se el màxim possible a la que ja s'ha anat a pegar un bot enmig de l'horta, fent-la de nova planta completament. Totes les connexions de l'autopista i la Nacional 332 es podrien fer més pegades a l'actual carretera. Per exemple, el pont que bota l'autopista, aquest pont podria fer a nivell de l'autopista que connectava l'autopista. El projecte, tot el que ve així, podem coincidir, excepte en quan anomena els punts dels objectius de desenvolupament sostenible de l'ONU, l'objectiu 9 i el 7, que no es conformen d'escriure així. Perquè el punt 9 parla d'innovació, i innovar no és fer exactament el que s'ha fet de sempre, que és una autovia de nova planta, s'ha de tenir en compte el veïnat i l'emergència climàtica declarada per l'actual govern de l'Estat en la situació en què estem i que ens coneguem. I respecte al punt 7, a l'objectiu 7, el que diu així és que garantitzar l'accés a una energia assequible, segura, sostenible i moderna. Fer aquesta autovia no garanteix el que ve així. Aquests dos punts s'han posat així, però no són certs, que com a mínim no són correctes respecte al que ve en la pàgina de la ONU respecte a aquests punts. I el que sí va en contra és d'aquests punts dels ODS, com per exemple, ciutats i comunitats sostenibles. Va en contra, no és sostenible, és una autovia. Treballar com s'ha treballat els últims decennis no és sostenible. Acció per el clima va en contra de tot el que havia de vista marcar-se respecte a l'emergència climàtica. I el 15, que és la vida d'ecosistemes terrestres. Evidentment, en el moment que es planteja una autovia, tots els ecosistemes que estan en l'Horta dels Afores desapareixen. Hi ha més punts en contra de l'ODS de la ONU que a favor, i ja li dic, és que de fet ni són certs el 7 i el 9. Per això donem recolzament a la moció que s'ha presentat per part de la plataforma per l'Horta dels Afores i el portem així al plenari. No estem tan en contra del que diu FAES, Comissió i UGT, simplement demanem, igual que demanem, que es vega bé si es pot aprofitar la xarxa viària actual per a que no tingui l'impacte que té l'actual autovia projectada. Alguna qüestió? Sí, jo sí que voldria comentar un parell de coses perquè, evidentment, este tema és delicat, complicat i n'hi ha moltes postures al respecte. Jo, i això és una opinió personal, sí que penso que l'ampliació de la CV60 és necessària, a la vegada que estic completament d'acord en que potser les formes en les que s'ha portat davant i s'ha publicat aquest projecte no són les més correctes ni les que menys s'esperen d'un govern progressista i d'esquerres com és el que ara mateix el govern de la Generalitat. Però sí que m'agradaria comentar un parell de coses respecte a la moció en concret que es porta a plenari, i és que
De primeres, també, igual que ha preguntat la companya Júlia, també m'ha paregut molt estrany que la pròpia moció no era signada per un representant de la plataforma com a tal. Vull dir, en ningú moment s'especifica que la moció ve redactada i preparada per la plataforma, que de primeres m'ha paregut ja estrany. No està així el nom de la xica que entenc que l'ha presentat per registre, per la plataforma i pobles, però la moció no ve signada. I després pense que per un tema tan complicat i tan delicat de tractar com és este, crec que no és la moció més adient, perquè em sembla, en molts punts, em sembla que la informació la diu d'una manera molt ambigua, que no marca una postura clara, perquè me l'he llegit unes 4 vegades i, depenent del paràgraf que estàs llegint, dona a entendre que estan completament en contra de l'ampliació de la C60 i dels 2 paràgrafs més avall el diu que no estan en contra completament de l'ampliació de la C60 sinó d'aquest projecte. Tornes a llegir més avall i torna a donar la sensació de que en contra completament, no és necessària. S'han consultat els estudis que diuen que econòmicament una ampliació de la C60 no beneficia la comarca de la Safor. Em pareix que per un tema tan delicat com aquesta moció deixa les coses un poquet molt penjant i no marca una postura clara de dir el que demanem, el que volem, el que sol·licitem és que es repasse aquest projecte, que es tingui més en compte a la gent afectada i que es dialogui. Però m'ha costat, em costa molt llegint-la i rellegint-la, identificar una postura clara de la persona que la presenta, que la redacta. I tractant-se d'un tema tan delicat i tan complicat com és este, crec que no és la moció més adient per parlar, però de totes maneres. Els meus dubtes anaven sobre això, més que de les raons, que crec que cadascú tenia les seues i que moltes d'elles coincideixen. Crec que aquesta moció en concret deixa massa coses a l'aire. Coincideix tant en Júlia com en vostè que és necessària la infraestructura, en això sempre d'acord. Vostè està referint-se a uns punts que no són els que es posen a votació. Els que es posen a votació són els 5 punts dels acords. La part prèvia són una exposició de motius que no és la que es vota. Els acords que s'haurà d'enviar i s'aprovar són els 5 punts. I així es demana com a acord el rebuig a la prolongació i la paralització del procediment administratiu. Evidentment, la paralització no vol dir l'anul·lació completa. Vol dir, de fet, demana la creació d'una comissió que establir un diàleg multilateral en representació de tots els ajuntaments de la comarca del Safor, actors socials implicats o afectats i la conselleria competent. Per tant, s'ha de demanar aquest diàleg entre tots els actors, tots els del territori i conselleria. Clar, és que la part prèvia no és la que es vota, no és la que té consistència jurídica, podríem dir. Doncs allí no hi ha discrepàncies, en el que es vota realment no hi ha ninguna discrepància. Jo sé molt bé el que vostè està dient, que evidentment la part que es vota són els 5 punts, els 5 acords, però crec que per a entendre bé aquests 5 acords cal tindre també en compte tot el que es diu en la part prèvia, encara que no siga únicament el que s'està sometent a votació. Evidentment, no es pot sometre a votació i tindre una opinió fundada i basada només llegint els 5 acords que es voten. Simplement, el meu comentari venia que els acords són els que són, però la part prèvia crec que deixa molt que desitjar per a un tema tan delicat i que no aboca en ningú moment de manera concreta en aquests 5 acords. Els 5 acords apareixen ahir i la part prèvia divaga molt i no arriba a concretar cap d'aquests 5 acords. Això era només el meu comentari. Evidentment, jo sé que el que s'està votant d'ací són els últims 5 acords, però abans n'hi ha una pàgina i mitja més, 2 pàgines i mitja més. No. Passem a votació. Vaig a favor de la moció. Vaig en contra. Abstencions.
Passem al següent punt de l'ordre del dia, declaració institucional amb motiu del Dia Internacional per l'Ull per l'LGTBI. Sí, però ho dius tu. És que el resultat de la votació és que queda aprovada la moció. Ara sí, passem al següent punt, 10 de l'ordre del dia, número 6, declaració institucional. Presentem al plenari la declaració institucional per part de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies amb motiu del Dia Internacional de l'Orgull LGTBI. Bé, com ha fet el meu company, si els sembla bé, per no llegir tota la declaració, llegiré els acords. Malauradament, en aquests dies, aquest tipus de suport resulta més necessari o tan necessari com mai. Bé, els drets LGTBI són i seran sempre drets humans. En el 13è aniversari de l'aprovació del matrimoni igualitari a Espanya, fet històric de gran simbolisme, els governs locals reunits en la Federació Espanyola de Municipis i Províncies condemnem enèrgicament qualsevol discriminació contra les persones LGTBI i els seus drets fonamentals, incloent la incitació a l'odi. Recordem la importància de prendre mesures concretes per posar fi a la discriminació contra les persones LGTBI. Manifestem la nostra especial preocupació davant de l'augment del discurs de l'odi i instem les institucions i a la societat civil a intensificar el seu treball sobre l'intercanvi de millors pràctiques i reforcen la seva cooperació en la lluita contra el racisme, la xenofòbia, l'homofòbia, la transfòbia i altres formes d'intolerància. Reconeixem la importància de recopilar dades d'igualtat comparables i desglossades recopilades pels territoris, que permeten mesurar l'abast total de la desigualtat a Espanya i formular polítiques significatives per a l'aplicació del dret d'igualtat a la Unió Europea. Donem suport a totes aquelles accions locals, regionals, nacionals i europees que tinguin per finalitat la promoció de la igualtat, especialment aquelles dirigides a lluitar contra els estereotips i a millorar l'acceptació social de les persones LGTBI. Reconeixem el treball de les organitzacions de la societat civil que treballen pels drets de les persones LGTBI i el valor de la col·laboració de les autoritats amb les autoritats locals per a posar fi a qualsevol discriminació existent i seguir impulsant unes polítiques públiques igualitàries i inclusives. Si teniu alguna qüestió, passem a la votació. Sí, vaig a favor de la declaració. S'aprova per unanimitat. Passem al següent punt de l'ordre del dia, que és control i fiscalització dels òrgans de govern. En primer lloc, donació de compte de les resolucions d'alcaldia. Bé, jo, per exemple, voldria demanar l'expedient complet de les resolucions 144, 145 i 199. Sí, però pots repetir? 144, 145 i 199. Ara sí. I després també expedients de contractació sobre la 162, 175, 180, 181, 188 i 199. 180, 185.
181, 188 i 191. Alguna qüestió més? Jo voldria fer un parell de preguntes. La primera, aprofitant que hem llegit i portat a votació la declaració institucional amb motiu del Dia Internacional de l'Orgull, m'agradaria preguntar quines polítiques s'estan duent a terme en matèria LGTBI, quines activitats està previst que s'organitzen de cara tant al públic infantil com jove com adult. Quines polítiques està previst portar avant en este sentit. N'hi havia alguna altra activitat prevista amb alguna presència, alguna xerrada que vam suspendre. En aquest moment, respecte al públic infantil, se va dotar a l'escola de llibres inclusius en diversos aspectes. Se va dotar d'una col·lecció de llibres que tractaven tant el rol de la dona com el paper de les persones en general, l'LGTBI, parlaven de sexe, de diferents orientacions sexuals, se va dotar d'una col·lecció de llibres. Se va fer, he de recordar-lo, que recorde una campanya amb era tot online perquè estem en pandèmia, amb el Consell de Joves de Gandia. I aquestes dues parts segons s'han fet campanyes de visibilització. Per exemple, la part de pintar el banc i de llegir, penjar la bandera i llegir el manifest. En qualsevol cas, estem obertíssims i obertíssimes a qualsevol suggeriment. Ho diem sempre. N'hi ha consultores que saben més, consultores que saben menys. Qualsevol, probablement, orientat a joves i a infants, siga més fàcil promoure iniciatives o, personalment, jo sabia més bé quines iniciatives seguir, però si tenen algun suggeriment estarem encantadíssimes de rebre. Alguna qüestió més? Fa referència a alguna resolució? Ho dic per si vols que passem a pregs i preguntes a regidor amb delegació. Passem al segon punt i continuem. Digues. Ara m'agradaria parlar un poc, preguntar com està la situació del tema de l'accessibilitat a l'església. Sabem que es va encomanar una rampa que porta molts mesos va deixar en els braços del Palau, que es va fer un canvi en el projecte, que es van preparar les propostes de despesa i tot corresponent, però de moment seguim sense notícies ni sense poder-la col·locada i m'agradaria saber per què és el que està passant, que està darrerint tant això. El retrat es va deure al permís que vam haver de demanar a Conselleria i ara falta, ja n'hi han rebut el vistiplau i ara falta acabar. Esperem que els puntes estigui. Les reunions de l'escoleta
en els 2 cursos que porten en esta legislatura només s'han fet un per punt. I la de final de curs d'enguany no s'ha donat encara. Li conteste. No deixa de ser divertit que em faci aquesta pregunta quan després d'estar postes en la comissió no van ni posar en marxa la comissió de l'escoleta, la qual cosa no deixa de tindre un poc de gràcia. La reunió en l'escoleta enguany sap vostè que se va fer molt tard, al principi no se va fer perquè tenien por d'entrar gent allí i per tant aquesta reunió se va fer tan tard que la segona reunió quedava amb la pegada. Aleshores, les treballadores de l'escoleta, en lloc de fer la reunió de la comissió de l'escoleta, van fer una reunió informativa amb les famílies i van pensar que ja tenien massa reunions per damunt. El motiu és que se van parlar amb es van reunir en el mes de... Fa 15 dies amb les portes dels coles. La reunió de la comissió de l'escoleta es va reunir... La comissió. Sí, per la comissió. Abril, maig... En el mes d'abril-maig, aleshores vam pensar que en el mes de juny, quan havia passat un mes, que havíem de fixar era una data per al mes de setembre, primer d'octubre com a molt tardar, fer la reunió de la comissió com pertocava. I com hi havia, en aquella reunió van ser moltes, hi havia un requeriment d'informació, sobretot de les famílies, que eren les que més necessitaven informació, vam fer la reunió amb els pares de pares. Per això, perquè va tardar tant la primera que se juntaven les coses. Ustedes en parlant de comissions, jo podria saber del Consell Agrari si algun dia pensa muntar o pensa fer o pensa parlar amb els agricultors o les demandes perquè no la mascarilla. Perquè anecdotoris meus de que antigament sí que muntaven per almenys una vegada que muntem alguna comissió agrícola i ara estan preguntant que si no n'hi muntem vostès, que ja fa 2 anys que estaven vostès en el govern i molts han dit que han estat parlant amb vostès, han estat demanant, però que està bé d'avui que no sabem. En primer lloc, l'última vegada que ho vam parlar, si no vaig errat, les reunions anaven augmentant les restriccions i s'han obert no fa massa. I dic que la convocarem ben pronte, en qualsevol cas tampoc no poden dir que era costum reunir-se una vegada a l'any perquè això tampoc ho han complit vostès quan anaven. En tota la legislatura, 2. Però vostès porten 2 anys i encara no han fet. Correcte, un any de pandèmia. I ho dic que ara que s'ha obert, la convocarem i perquè si diguem que estan posant moltes coses... Parlem i després jo la deixo parlar i assumim el que hem fet i intentarem incluir-ne molt més àgil en les reunions del Consell Agrari. Per decidir. Alguna qüestió? Doncs passem al punt 8, que pregs i preguntes. Es recorda quan vostès estaven en l'oposició que demanaven, per exemple, la gravació. Vull que afegir, si poguera ser, fer un streaming i per un micròfon, perquè hi ha qui parlava ser, com va ser el cas americana, que no se'l sent. I si poguera ser, al tindre streaming, que pogueren fer pregs i preguntes fora de càmera, no gravat, però aquest trosset que no es quedarà gravat, però sí que poguera contestar a la gent que no ho trobava.
L'horari o... El que grava és l'acte públic, que és el ple, i després qualsevol pregunta fora del ple es pot fer, i fins i tot la gent pot fer per escrit i se li contesta per escrit, perquè gravar fora del ple fent el que la llei ens permet fer. Jo diria, clar, en comentaris, no... Igualment, ara jo veig un vídeo i fer un comentari el faig, però en aquest moment és un poc, està un poc en directe, és un poc cara a cara, encara que la persona no isca. Per a preguntar comentaris si pugui contestar. En qualsevol cas, la primera part del brec, si les encarregueu, us ho direm. Hi ha alguna altra qüestió? Tanquem el primer ordinari. Aprofitem que tenim públics. Hi ha una qüestió des del públic que volen manifestar, preguntar, disculpeu. I si no, ens veiem al següent plenari. Moltes gràcies. No,